Conscienciació i solidaritat amb els refugiats. Aquests són els objectius amb els que neix Refusats. L'espectacle multidisciplinar cobrirà la propera temporada al Centre Cultural de Cardedeu i que ara comença els seus assajos. El projecte artístic, promogut per Baix Montseny Acull, ha aconseguit aglutinar sota un mateix cartell fins a una vintena d'actors i actrius del panorama teatral català. L'espectacle comptarà també amb diferents actuacions musicals, dansa i entrevistes a periodistes i voluntaris vinculats al conflicte. L'objectiu dels organitzadors és continuar treballant perquè la conscienciació sobre el conflicte no quedi diluïda amb el pas del temps. Anem com a batzegades amb el tema dels refugiats. Ens en recordem dels refugiats doncs, quan surt la fotografia d'aquell nen de l'Elan que arriben a les costes ofegat i tal, i llavors tots els diaris en parlen, tothom publica la mateixa fotografia i la gent es consciència de cop i volta i diu no pot ser, no pot ser, no pot ser, però al cap de tres dies s'oblida, perquè hi ha altres notícies més importants que surten a la premsa i el tema dels refugiats que segueix estant allà amb la mateixa força i tot i segueix morint gent, etc etc, s'oblida totalment fins que de cop i volta arriba una altra notícia impactant. Aleshores, aquesta notícia impactant tot torna a fer que el tema dels refugiats torni a estar una altra vegada en el candeler. Però Refusats no és només conscienciació, ja que l'espectacle també s'ha organitzat amb l'objectiu de recaptar diners per recolzar les entitats que treballen en l'ajuda als refugiats. Així, la totalitat de la taquilla recaptada es donarà a ONGs com Proactiva, Open Arms o Stop Mare Mortum. Per aquest motiu, tant la participació dels artistes com l'aportació dels mitjans tècnics necessaris es faran de manera solidària. A tothom que li ha proposat, excepte els que tenien coses, vull dir, per les dates que nosaltres pensem estrenar, a tothom ens ha dit que sí, vull dir, des d'aquest punt de vista hi ha una gran predisposició per part de la gent, de músics, d'actors, actrius, etc. Vull dir, tothom està amb moltes ganes de col·laborar amb això. O sigui, jo crec que en aquest sector hi ha molta consciència. El primer assaig, moltes cares conegudes. Daniela Feixas, Josep Julien o Anna Icobalceta són només alguns dels noms que conformen la part actoral de l'espectacle. Però al cartell de Refusats també hi haurà música, dansa i clown. El cor Increixendo, Los Cordero, ballarines com Roser López o Sonia Sánchez i un llarg etcètera d'artistes passaran per aquest escenari solidari el primer cap de setmana d'octubre.